Hola, què tal? Ens trobem en el camí de Sant Feliuet de Sabassona. Per què? Us ho expliquem tot seguit. El proper mes d'octubre, TV Osona encetarà un nou programa. L'anomenem Indrets. En el nostre país hi ha molts racons interessants, com el que visitem avui. Els podreu descobrir a Indrets. Un programa que hi podeu col·laborar vosaltres. Ens podeu enviar els vostres vídeos, els vostres racons preferits, els vostres indrets. tvosona@gmail.com. Cada setmana un indret a TV Osona, al Facebook, al Twitter i a l'Instagram. A reveure!